Grande neix amb l'objectiu d'impulsar el talent migrant i racialitzat que sabem que està escrivint ara mateix en català i castellà al nostre país i que té dificultats per accedir al sector editorial i publicar les seves obres, ja sigui per temes de raça, origen, ètnia, color de pell. I en aquest sentit el nostre focus és publicar aquestes veus, no? O sigui, editar-les amb la cura que es mereixen, amb la dotació econòmica i la qualitat que es mereixen també i promocionar-les també amb tot aquest acompanyament que creiem que es mereixen. També publicarem obra traduïda en català, en aquest cas d'autors també racialitzats i migrants, que ja s'ha començat a publicar a través d'editorials independents en català i que estan fent molt bona feina, però que també creiem que cal impulsar, no? En català. Els criteris, en primer lloc, parteixen que som una editorial literària i que busquem la qualitat també, no només l'activisme, que també. Llavors, nosaltres tenim obert el nostre correu electrònic per propostes que ens van arribant, les valorem i les anem llegint amb cura i sempre intentem que hi hagi una representativitat de veus que volen ser escoltades, però també passant el filtre del nostre coneixement literari i del món de l'editorial per poder fer una selecció, no? Que no sigui només publicar veus perquè són migrants i racialitzades, sinó potenciar el talent que existeix i n'hi ha moltíssim. Per això fem entre 6 i 8 títols a l'any màxim per poder treballar amb cura cada llibre que ens encaixi i que sigui de l'estil de Jandi. Sí, i de fet, o sigui, diem que publiquem ficció i no ficció en català i castellà en alguns casos, i això ho reivindiquem bastant perquè no ens limitem a publicar obres d'autors racialitzats que tractin sobre antiracisme o que siguin purament divulgatives sobre migració. Creiem i reivindiquem que els autors migrants i racialitzats, independentment d'on siguin, poden publicar obres que no tinguin a veure o que el tema central no sigui l'antiracisme, no? És a dir, que reivindicar la seva creativitat. Creiem que és important que les persones racialitzades expliquin les seves històries de primera mà i que ho puguin fer a través d'una editorial que posi els seus interessos al centre, perquè tenint en compte el panorama polític i social on l'extrema dreta està més en auge que mai, hem de poder combatre aquests discursos d'odi amb narratives diverses que reflecteixin la diversitat de la societat i que portin altres visions de la realitat que són reals, vigents i legítimes. Partim també una mica de la creença ferma que, igual que nosaltres dues busquem aquest tipus de contingut perquè tenim l'ascendència que tenim, hi ha moltíssima gent de la mateixa generació nostra i de les que vindran que també potser no llegeixen en el seu idioma d'origen o l'idioma dels seus pares, no? I que busquen un contingut que els pugui relacionar amb aquesta part de la seva història en català o en castellà. En aquest sentit també militem bastant per poder trobar aquestes lectures en català, no? Que a vegades costa una mica en aquest àmbit. Vam tenir clar des del minut 1 que representava allò que buscàvem a Jandi, no? Una autora local d'aquí que és migrada, que és racialitzada i a més una obra que posa al centre l'experiència de les mares migrants, no? I que les humanitza. Ens explica qui són abans de ser mares i qui són abans de migrar, quins somnis tenien abans de decidir partir del seu país d'origen. Un dels aprenentatges també potser és creure en nosaltres mateixes i creure també que és un espai que la gent vol, encara que no sigui per la gran massa, però que hi ha moltíssima gent que si els hi arriba la comunicació que existeixen aquest tipus de llibres, se'l llegiran, no? Dels nostres reptes i amb el que estem treballant és que puguin arribar als llibres, no només fer una petita producció que pots trobar en un centre cívic especialitzat, no? Llavors això, sí, el fet de creure en el projecte i defensar-lo amb dents i ungles té els seus fruits i ho estem aconseguint.